La notícia tracta que la parella no es casarà fins que el matrimoni igualitari sigui legal a Austràlia. Es van comprometre fa uns mesos, però no es volen casar fins que el matrimoni homosexual sigui acceptat al país d'origen de la Kylie. Dintre de la caracterització i principis del matrimoni, parlarem del model clàssic de la Constitució, de la reforma del Codi Civil espanyol i de l'article 44 d'aquest mateix codi. La regulació actual del matrimoni deriva de l'adaptació del model tradicional o clàssic de la Constitució de 1978. L'article 32 no especifica que els homosexuals es puguin casar, però això no vol dir que no es pugui contraure. L'any 2005 es reforma el concepte de matrimoni com una institució civil. Permet la convivència de dues persones amb independència de l'orientació sexual. L'article 44 del Codi Civil espanyol exposa que el matrimoni tindrà els mateixos requisits i efectes quan ambdós contraents siguin del mateix o de diferent sexe. Dins d'aquest article hi ha un principi anomenat jus curum, que es refereix a la llibertat nupcial. El principi d'igualtat entre cònjuges és plenament vigent perquè continua sent important com a recordatori d'èpoques anteriors, per evitar la discriminació per raó de sexe. El Codi Civil de Catalunya, a partir d'aquesta reforma, no fa distinció entre els dos sexes dirigint-se a aquest com a cònjuge. A Espanya, les parelles homosexuals podran adoptar nens espanyols, però no està permesa l'adopció internacional, excepte en alguns països. Created using Powtoon.